Un dia més, un dilluns més, ens trobem amb la Janina Casas del Centre de Normalització Lingüística de l'àrea de Reus perquè ens ensenyi a parlar una mica millor del que fem, perquè parlem molt bé, però encara hi ha coses... Bé, no, cosetes. Cosetes. Avui parlarem del vocabulari dels nadons. Sí, perquè a banda de com ha estat l'entrada de l'any nou, en diferents parts del món, una de les notícies que no fallen mai l'1 de gener és la que parla dels naixements a Catalunya, no? O la demarcació de Tarragona. Quin és el primer nadó de Tarragona, de Girona? Si ha estat un nen, una nena, quan ha pesat, quin nom li han posat. Per tant, avui el que farem és parlar de vocabulari relacionat amb els nadons. Alguna vegada amb la Teresa, l'Estrella i la Teresa ja havien parlat d'alguna de les interferències lingüístiques que podem trobar en tot aquest vocabulari, però avui aprofundirem una mica més. D'acord. I és que veritablement és tot un món, aquest del vocabulari o dels nadons en general. Fa un temps una amiga i jo vam haver d'anar a comprar un regal per una altra amiga que havia tingut un nen i la veritat és que hi ha tot un redamunt d'estris que necessiten els més petits. Abans de tot, si busquem al diccionari trobarem la paraula nadó, però també bebè. O sigui que bebè també es pot dir. Sí, el que passa és que bebè s'escriu amb l'accent obert a la E, a l'última E, i per tant la pronunciació és així més oberta. D'acord. Avui anomenarem uns quants estris per a nadons o per a bebès, doncs. Comencem per la roba. Vinga. Ara que fa fred, hem de tapar bé les criatures. Sí. Si surten al carrer, potser aniran tapades, portaran un anorac de bus. L'anorac en català s'acaba amb C, una C final. Anorac de bus. De bus. Sí, que és aquell d'una sola peça, tot junt, amb una cremallera al davant, potser porta caputxa, de vegades amb peus o sense peus. A mi em fa molta gràcia veure els nens dins d'aquests anoracs perquè sembla que no es puguin bellugar, no? És que jo no me l'estic imaginant i sembla un paquet, no? Sí, pobrets. O sigui, això és un anorac de bus. De bus, sí. Si a més els nens són fredolics de mena, no poden faltar els paücs. Clar. Bé, si són nens fredolics o si són grans fredolics. En tot cas, els paücs, la paraula paücs s'escriu amb una dièresi damunt la U. Molt bé. I per això ho pronunciem així separadament, paücs. I a l'hora de dormir, doncs potser els posarem el pijama, d'una sola peça, o pijama, no? Pronunciat d'aquesta manera. Un parell més de peces de roba de nens que podem anomenar. Una és, per exemple, el body. Aquella peça de roba, generalment interior, que cobreix el tronc fins a l'engonal. En català aquesta paraula acaba en I llatina, no en Y. Recordem que la Y en català només s'utilitza al costat de la N per representar el so de la ñ. No? Catalunya, per exemple, o Espanya en català s'escriuen amb NY. A banda del body amb I llatina, com comentàvem, doncs també tenim el pitet. Res de bevero. El bevero, res. El pitet, jo crec que ja es diu. El qual també podem anomenar babosall. Babosall, aquest ja és més difícil, no? Sí, jo crec que aquesta potser no s'utilitza gaire. Tu l'havies sentit? Abans de fer el guió? No més estranya, però jo crec que no, jo no l'utilitzo, vaja. Babosall. Babosall. Amb B baixa. Amb B baixa, sí, però bé, potser s'utilitza més pitet ja està bé. Què més? A veure, passem als productes d'higiene. El producte bàsic, en aquest cas, és el bolquer. No? Ja ho sabem, bolquer amb B alta. Quan s'han de canviar els bolquers als nadons utilitzarem un canviador. I de nou, com ja hem comentat en altres programes, canviador, que ve de canviar, doncs en català s'escriu amb NB baixa. NB baixa, sí. Sí. Entre d'altres productes per a la pell, ara en podem destacar un, que és el talc o les pólvores de talc. Pólvores de talc. Pólvores de talc, no polvos. O sigui, allò de polvos de talc, no. O talc, simplement talc. Quan volem fer un regal a un nadó, una opció és regalar diferents productes de roba i d'higiene. D'acord. De tots aquests productes en diem bolcada de néixer o menudall, acabat en dues L's, en doble L.
però potser és més habitual referir-nos al recipient que conté tots aquests productes i d'aquest recipient, que tradicionalment doncs, potser és de vímet, en diem canastreta o panareta. Potser és més típic anomenar-ho així que no volcada de néixer o menudall, que també existeixen. Sí, perquè el de panareta sí, però... Canastreta tampoc em sona a mi, eh? No? No, perquè jo ja me n'aniré al cistellet. I això no està ben dit, no? Bé, per referir-nos en aquesta situació és més usual o canastreta o panareta. No. En castellà, per designar els productes, tant per designar els productes com per designar el recipient que els conté, s'utilitza canastilla. En català ho diferenciem una mica, però bé. En aquesta panareta potser també hi trobarem un xumet, no? Sí. Res de xupete, un xumet. Altres estris o equipaments que segurament utilitzaran els infants recent nascuts. Quan els comencen a sortir les dents, potser necessitaran rosegar algun objecte, del qual en direm mossegador, mossegall o anell de dentició. Potser aquesta última ja no s'utilitza tant, però bé, anell per la forma que acostuma a tenir aquest objecte i dentició perquè fa referència a la formació i al creixement natural de les dents. Però que tu coneixem més com a mossegador, no? Sí, jo crec que sí. On dormirà el nen o la nena quan és petit? Aquesta la sé jo. Al bressol. Molt bé, no? Res de cuna, com diem en castellà. Als bressols segurament també hi deixarem un intercomunicador, un interfon. Sí, sí. Tu has fet una bona feina, eh? Bé, no ho sé. Fins i tot de vegades també hi ha càmeres, no? Ara, en lloc d'intercomunicadors o interfons. Quan l'infant aprèn a caminar també té el caminador. En vam parlar al desembre en el programa de vocabulari de jocs. Sí. I bé, doncs si sortim a passejar, bàsicament necessitarem un cotxet. Es veu que aquí també existeix tot un món, eh? Jo conec una parella que van fer fins i tot una taula d'Excel per veure quin cotxet era més adequat per a les seves necessitats, quines compraven. I una altra paraula que podem destacar és cabàs, no cuco, que es diu en castellà. És aquell receptacle també amb nanses adaptat com a bressol i que habitualment s'encaixa en un cotxet, no? També podem portar la criatura amb la motxilla portabebès, que hem dit que s'escriu amb l'accent obert, o fins i tot hi ha aquells mocadors també especials per posar els nens, per portar-los. I si el que necessitem és viatjar amb el cotxe, doncs evidentment portarem unes cadires d'automòbil i a mesura que els nens creixen, doncs ja no van amb cadires, sinó que porten els seients elevadors. Molt bé. D'això de cadires d'automòbil també hi ha un bon ventall, eh? Sí. Crec que de tot hi ha bastant per triar i remenar. De joguets per a nadons, que també en vam parlar al programa de desembre, recordem que hi havia l'arrossegall, no? Que és aquella joguina que s'arrossega, normalment potser són trenets o... algun gosset, no? Que mou la cua. Sí, també, molt bé. El sonall, que també en podem dir zing-zing, no? Pel so que fa. El peluix, que en català es diu així, peluix, i acaba amb IX, la manta de jocs, etc. Pel que fa a l'alimentació, podem destacar alguns estris, també, per exemple, el biberó, i relacionat amb el biberó, l'escalfabiberons. En un programa anterior havíem comentat que en català no utilitzem el verb calentar, sinó que diem escalfar. Per tant, d'aquí el compost escalfabiberó. I doncs també tenim el tirallet, que és el sacaleches en castellà. Molt bé. I quan el nen comença a créixer i ja no menja o beu només llet, sinó que també s'alimenta de farinetes, de purés, amb accent tancat, en aquest cas també parlem dels potets, no dels potitos. No dels potitos. Els potets. I res, per tant... Els potitos era una marca, no? O no? O ja es va quedar... Ai, doncs no ho sé. No fa referència al recipient de vidre? No ho sé. Ai, doncs això no ho sé, mira, ho haurem de mirar. Sí. En tot cas ja veiem que és tot un món, el d'estri, roba, joguines que envolta el recent nascut. Torno a dir que has fet un bon
Un bon treball, de recerca aquí, d'estris que necessiten els nadons Per o qui li bebès. faci falta. Sí. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies un dia més, Janina Casas, del Centre de Normalització Lingüística per Ensenyança, doncs tot aquest ventall d'estris que hi ha per De nadons. possibilitats. Molt bé. Gràcies a vosaltres. Fins la setmana que ve. Que vagi bé, adeu.